Però no sé per què li dones tantes voltes. Només és proposar-li alguna cosa. Ai, però no és tan fàcil. Sí, només... Mira, per exemple, avui és el teu aniversari. Proposa-li alguna cosa. Tan fàcil. Tercer, tinc. Ai, moltes gràcies, que bonica! Ai, és que no sé, ell també podia haver proposat alguna cosa, no? Ell també sabia que era el meu aniversari. Ai, senyor, te agrada molt, Me fascina. Mira, agarra el teu mòbil. Li escrius. M'agradaria eixir amb tu. Ai, però és que entre la segona i la tercera cita la línia és molt fina. No sé què fer. M'havia dit que estaria al treball, però fa una hora que estic esperant i no apareix. Ah, ja. I no has pensat llegir entre línies? Ah. Feliç aniversari! Pensava que no en trobaries mai. No vos apropeu més! Què? No vos apropeu més! Estic farta de ser la bona amiga! Estic enamorada de tu, Daniel!